Ei, per què no ens quedem a jugar una estona? Sí, per què no? Perfecte, així podré estrenar el meu cotxe nou. Ei, què us sembla aquesta fonda? És molt divertida, la puc provar? I tant! Jo la tiro més lluny. Mira. Amb aquest joc de la fonda hem pogut comprovar la primera llei de Newton o llei de la inèrcia. La inèrcia és la propietat de la matèria que consisteix en no voler canviar l'estat de repòs o de moviment d'un cos per si mateix. Després de llançar-la, la fonda s'ha mogut amb la força que havia adquirit mentre la giràvem. Si no hagués estat per la gravetat o per la força de fregament, hauria seguit així fins que una altra força actués. Voleu jugar amb aquesta bala que he portat? A veure? Les puc agafar? Una és molt més gran que l'altra. Sí. Posa-les al terra, que t'ensenyo un joc. Va de bufar les bales i a veure quin arriba més lluny. Uau! Hem de mostrar la segona llei de Newton, o llei de la dinàmica. Si sobre un cos actua una força, aquest cos adquireix una acceleració que és directament proporcional amb la força aplicada. Com més gran sigui la massa, menor serà l'acceleració. I a l'invers. Amb les bales hem pogut veure, després de bufar, ha mogut, però la que té més massa ha anat més lenta que la que passava menys. Mireu el cotxe que m'han regalat. Oh, mola molt! Sabeu què? Se m'ha acudit una idea. Com que porto globo, podem ajuntar-lo al cotxe i fer que es mogui. Com? Sí, mira. Amb aquest últim joc hem pogut comprovar la tercera llei de Newton o llei de l'acció i reacció. Si un cos exerceix una força d'acció sobre un altre, aquest últim exerceix una altra força que anomenem reacció. La força de reacció té el mateix valor i direcció que la força d'acció, però un sentit contrari. Amb el cotxe hem pogut veure que mentre l'aire sortia cap a una direcció, el cotxe anava cap a la contrària. Ja és molt tard, hem de marxar. Fins demà. Adeu.